no pel fet de ser forjador pots arribar a ser artista o pots arribar a fer coses, perquè el que jo faig pràcticament tot és artesania. I quan jo decideixo fer una peça d'art amb ferro, jo ho veig quan dic, home, això és una peça d'art. Però no, no per ser forjador sóc artista. Per una qüestió de quantitat, és molt difícil que algú m'ensenyi a forjar, perquè d'aquest ofici no n'hi ha. És molt difícil que m'ensenyin a forjar, perquè jo vinc de dues generacions, o sigui, soc la cinquena generació, i de dues famílies que eren forjadors, tant els Quintanes com els Cadenes. I m'han ensenyat moltes tècniques, vaig aprendre tècniques a Barcelona, i que no em serveixen de res, però per aplicar-les en moments puntuals. Jo ho veig, això, i això jo ho noto molt. En canvi, en pintura, doncs, evidentment, hi ha molts pintors que sabran pintar molt millor que jo. Potser no tindran la mateixa idea que jo, i artísticament o d'idees no seran tan bons, potser, però sí que executant seran millors que jo. I això jo ho noto, i això jo ho veig. De manera que és forjant on el client tampoc no, no... Quin criteri té? Tothom tenia un criteri artísticament, en pintura, en forja, no. Això és el bo de tenir un ofici tan, tan petit, no? Quan faig algun quadre que està pintat sobre ferro o quan faig alguna escultura en ferro, evidentment la vinculació de l'ofici és amb el món de l'art. L'objectiu és aquest. No, no, aquest. Soc molt pragmàtic, eh? O sigui, si vaig agafar la meva filla i jo, no és perquè ni sigui la meva filla ni sigui jo. Vaig agafar la petita perquè és més expressiva i bueno, ens tirem les fotos nosaltres i clar, per comoditat agafes la família i al final, per lo que has d'agafar, que et concentres ben bé a la zona més d'ulls, nas i boca, ni la meva mare em reconeixia. I que al final t'hi vas esmerant, aviam qui has d'anar a buscar, qui has d'anar a trobar i resulta que el tens a casa i ja està. Mai et sabré trobar el punt exacte de dir-te, mira, és en aquí quan jo decideixo que això és art o quan no. O sigui, sempre és un tema de discussió, però evidentment hi és la diferència, algun lloc hi ha de ser-hi, però com jo quan sóc artesà i venc una cosa com a artesà i se li dona un valor, jo puc entrar a moltes galeries d'art que el 90% dels quadres per mi són artesania. I quan jo venc una peça artística, ostres, realment hi ha molta feina d'artesania abans de no arribar a expressar-me artísticament. Sobreposo les fotografies bàsicament perquè la fotografia, quan l'apropes i la separes de la llum, te'n dones compte del moviment, quan facis el moviment lateral, és el mateix moviment. Quan l'apropes, es marca la de sota, o sigui, és com si anessis a l'altre costat. I així tens la reacció que farà el quadre. Dibuixar sempre m'ha agradat, dibuixar, pintar. Començo a treballar molt jove jo. Amb 20 anys, 21 anys ja portava l'empresa jo sol familiar. El meu pare és gran i me la va deixar. De manera que, bueno, te fiques a treballar, tens parella, cases, tens fills... Arribes a fer tota una vida estàndard, normal, i després te'n dones compte que tu tenies una cosa que t'agradava molt, que era pintar, i bàsicament el que em faig és de mecenes, i el que faig és finançar-me i dir, doncs, bueno, doncs ara començaré a pintar, jo em dedicaré a la pintura i faré això, faré allò, i clar, necessites comprar materials, necessites dedicar-hi temps, aquest temps doncs te treu temps a vegades del taller, que te l'has de finançar perquè alguna manera ha d'entrar, i al final és això, o sigui, si puc pintar ara, bàsicament jo és perquè m'ho puc pagar, perquè jo ara m'imagino amb 18 anys, 25 anys, tinguent unes finances justes, bueno, poder seria un bohemi, que és l'estereotip de tots els artistes, allà tirat en una sala i pinta, quan el representant li porta pintures pinta, quan no li porta no pinta, i bueno, poder seria més així. Però el que està clar és que, com que jo no volia ser així, he de ser d'una altra manera, i és ara que m'hi puc dedicar tranquil, i mentalment tranquil, i a més que ningú em supediti a dir, mira, és que has vengut aquestes 20 peces, torna'ls a fer. Bueno, no, ara jo no vull fer-les, faré una altra cosa.
agafo un color o vermell o un negre, que no és ni vermell ni negre, però són colors terres, fosc i clar, per diferenciar la, doncs, els dos dibuixos. I a l'hora de quan fas el relleu, ho fiques tot, apliques tot el relleu després i després torno a seguir sobre el relleu tot el dibuix. Així és, quan fiques el relleu el perds molt el dibuix i després tens clar que el vermell és un i el fosc és l'altre. Pinto al matí sempre, perquè és l'hora que estic tranquil a casa i jo em llamo molt aviat, a les 5 del matí, i pinto fins a les 8 del matí. És el meu temps. La casa està tranquil·la, estic sol a baix del meu estudi, no sento fressa, i és el meu moment. Però més aviat la inspiració no és una inspiració, és una idea. No tinc cap inspiració. Sí que hi ha dies que estàs més bé, que estàs més fresc, que poder en el moment del quadre més agradable entra en aquell moment perquè escolto música, una música que t'agrada, ostres, i de surt unes pinzellades bé i de seguida t'agafes i tens una dinàmica molt ràpida i molt bona i t'agrada molt el que acabes de fer. I és un moment que dius, bueno, és la inspiració, home, no ho sé, tots ho tenim aquest moment del dia, no? Perquè treballant també en tinc d'aquests moments i no necessito estar inspirat per treballar. Només fa dos quadres ben bé, o tres màxim, que he arribat a pintar amb el terra més fosc, pinto les parts més fosc, més marcades de l'arruga i molt exagerades. I així he vist que, bueno, pintes això, pintes l'altre, te se van assecant i després pots tirar color a sobre i no se t'esborra mai, perquè si no se'n perdia molt el llapis. En el moment que vaig decidir, mira, saps què? Començaràs a fer coses i et dediques a pintar, bueno, imatges que t'agraden, o de Girona, o així, i comences fent coses que realment t'agraden, perquè era petit i m'agradava anar a veure els catàlegs d'en Coll de Carreres i quedar-me'ls i mirar-los, i m'agradaven molt aquestes imatges. I els he reproduït quan era petit, els reproduïa amb 16 anys i 14 anys, i els anava fent. Ara en feia d'altres, fins que comences a tenir les teves idees i les teves maneres de pensar, i dius, ostres, doncs és que a mi m'agrada el retrat, és que a mi m'agraden les cares i les expressions, i això. Bueno, i a partir d'aquí tens les teves idees, la teva tècnica, ho investigues tot i és el que bàsicament m'agrada, investigar, mirar. A mi sempre m'ha impressionat molt arribar i veure que un artista arribava a fer una tela i les pintures, arribava a fer una cara d'una persona que mirava la cara i tu ho veies, aquella persona. Veies els ulls, veies la pell, com aconseguia quasi veure com corre la vena, com corre la sang per dintre les venes sense estar pintada, saps? I sense pintar les venes, per exemple. I estava molt bé, m'agradava. Era un estiu, hi havia uns amics a casa, els seus nanos van menjar un boll i cau, que les meves filles no en mengen mai, i va sortir un cromo d'aquests que, quan el gires, canvia la imatge una mica. I com que estàvem parlant de pintura, ostres, de seguida vaig connectar-ho. I vaig pensar, ostres, això no s'ha pintat mai, no? Doncs ja vaig biseccionar-ho i mirar com estava fet allò, que evidentment és la mateixa tècnica, però a partir d'allò penses, ostres, i com es pot fer? Amb un relleu es podria fer, però que difícil seria dibuixar-ho, que difícil seria pintar-ho, que lent, que tal, patam. I a partir d'aquí, bueno, fins que agafes i comences a tirar fotos i dius, ara ho faré, i aviam què surt. I surt una imatge, fas una altra, i bueno, vas buscant la teva manera de fer-ho, i això és el més interessant, o sigui, pintar 20 quadres i veure que durant els 20 quadres poden tenir més o menys la mateixa temàtica. Ara, la tècnica, doncs, és la mateixa, que ha evolucionat a cada quadre. En un mes es pinta un quadre. Jo és el que trigo un mes. El que passa que, clar, si concentrés totes les hores en una, o sigui, seguides, jo no sé si els podia fer seguides, perquè pinto l'oli, la meva pintura és sempre l'oli, encara que ara els fondos els faig amb acrílic per qüestions de rapidesa, que se m'assequen més ràpid i després així ja puc treballar de seguida l'oli. Però, clar, si ho concentrés tot, potser sí que tardaria 15 dies si fes 10 hores cada dia de pintura. Thank you.
i ara amb el que estic pintant és acrílic, que no són els colors més bons per mi de la pell, però bueno, és acrílic perquè s'asseca molt ràpid. I així, passant una mica el secador, res, ja puc tirar la veladura a sobre, puc fer moltes coses. El que passa que jo pinto l'oli al final i l'acrílic és ben bé per remarcar un dibuix, per constar una constància d'un color, que després és molt, molt més fàcil arribar a enfosquir-ho ben bé si ja ho tinc amb una base així fosca. I això és més laboriós per fer-ho amb pinzell. I suposo que m'he passat molts quadres aconseguint colors que m'agradin molt i depurant la tècnica. Al final diu el mateix, perquè si vull expressar la incomprensió del crit, doncs ho faig. I estigui més ben dibuixat o més mal dibuixat, serà un crit. Estigui més ben pintat o no, sigui en blanc i negre, un color. Però a mi m'interessa que, no sé, que fos en color, uns colors especials, el color de la carn, de la pell, m'agrada molt que es noti que ho és, que no sigui molt enxocolatada. Totes aquestes coses m'agraden i les busco. Doncs res que he fet, ni amb la forja he tingut un referent ni directament del meu pare ni de l'altre treballador que tenim, en Josep, que havien sigut operats de tota la vida, ni amb això m'he quedat amb ells, amb res, ni amb la pintura, ni quan practicava un esport amb els esportistes més propers a mi. Vinga. Vaig tallant els puntes dels dits, així els aprofito tots, perquè si no em ficava el guai i es feia molt bé el que feia servir. I així, amb aquest pinzell ja l'he tallat una mica, és més dur, esquitxa més i fa un esquitx més fi. El que faig és agafar i pulveritzar-ho. És com un serigrafiat, però a lo casolà, saps? A més que no té una constància amb l'esquitx, que són de més grossos, més petits, i tot això fa que no es vegi aerografia, saps? Si he aplicat aquesta tècnica no és perquè ni me l'he inventat jo ni molt menys, però és perquè, clar, quan esquitxes i estic situat a 45 graus, el que no puc fer és esquitxar la part de darrere, que és l'altra part on hi ha l'altra imatge. I jo tinc ganes de dedicar-m'hi a la pintura. No deixaré mai la forja, però la idea és això, o sigui, dedicar-me quan més al món de l'art, millor. Si al final només acabo fent peces artístiques, sigui de forja, sigui de pintura, millor. Només això. I d'idees, te'n surten sempre. El que passa és que hi ha poc temps per executar-les, però tant com per pintar ferro, que ja ho he fet i tinc ganes de tornar-ho a fer, perquè era molt bona la idea de fer escultura en ferro pintada, i com la idea que estic fent al 3D, i ara estic fent cares, doncs començar amb el figuratiu diferent, a buscar els animals, a buscar altres coses, a explorar altres coses que dius, ostres, està bé, i barrejar-ho, perquè només això últim que estic fent, necessites les imatges, barrejar-les, i és que al final, fins que no els apintes i no ho veus, no dius, ostres, és bo o no és bo, saps? No saps fins a quin punt impactarà o no impactarà, perquè també et trobes tenir molta feina, fer un quadre molt elaborat i acabar-lo, i dir, bueno, doncs no és el que pensava, ja està, però bueno, no passa res, es torna a fer, ja està. Tampoc no el donaries mai per acabat un quadre, eh? Almenys jo sóc dels que em costa donar-lo per acabat, eh?